Doncs ara atenció a veure aquestes imatges. Doncs aquestes imatges no corresponen a Cardedeu, sinó a Madrid, en concret al plenari de la Junta Municipal del barri de Vallecas. I us posem aquestes imatges perquè durant aquests fets va ser detingut dijous un dels membres de TVK, una televisió local de Vallecas, a Madrid, un dels seus membres, com dèiem, el Paco Pérez. De fet, divendres, ell mateix havia de participar a Cardedeu en una xerrada i no va poder venir per culpa de la detenció. Els fets es van originar quan els veïns van intentar intervenir al ple per reclamar un solar per fer les tradicionals festes del barri, com cada any, i un cop a dins, al ple, no els van deixar intervenir i els van foragitar de la sala i un cop a fora els van reduir i els van detenir acusats de disturbis i atemptat contra l'autoritat. En acabar aquest informatiu podré veure el document sencer on s'explica com va començar tot i en quin moment està el procés judicial.